europeu. És una gimnasta que m'inspira com a molta confiança. És diferent a l'estil que estan acostumats a veure amb les búlgares i té unes grans possibilitats. Elegantíssima, molt àmplia i que a més sap contrastar amb uns moments bastant crispats que li fica en moviments del seu cos. Un exercici molt ben executat, una tècnica corporal quasi bé perfecta. Ha baixat la puntuació de Núria Salido